Com aneu? Benvinguts al vídeo de les... aproximacions. Bé, comencem a aproximar. Anem a començar amb les desenes. Com aproximem un número a les desenes? Haurem de saber, en primer lloc, entre quines desenes es troba el número. Per exemple, el número 78 es troba entre 70 i 80. Val? Ara, en segon lloc, hem de fixar-nos en la xifra o en el número que hi ha a les unitats. En aquest cas, el 8. I el comparem amb el 5. El 8 i el 5, quin és major? El 8, molt bé. Això significa que 78 està més prop de la decena major que havíem dit abans. De 70 i 80, la decena major és 80. Per tant, 78 s'aproxima a 80. Molt bé. Continuem amb les centenes. Les centenes. El número 328. Anem a aproximar-lo a les centenes. Primer, hem de saber entre quines centenes està el número 328. 328 es troba entre 300 i 400. Val? Ara, abans, en les desenes, agafàvem la xifra de les unitats. Però ara, com anem a aproximar a les centenes, se n'anem una xifra més. Anem a comparar la xifra de les desenes. I el 328, a les desenes hi ha un 2. Com és el 2 respecte al 5? És major o més xicotet? Molt bé, més xicotet. El 2 és més xicotet que el 5. Per tant, el número 328 s'aproxima a 300. Està clar les centenes? Vinga, dos exemples més i acabem. Anem a aproximar el número 1432 a les centenes. Entre quines centenes el trobem? El trobem entre el 1400 i el 1500. Molt bé. En quina xifra ens fixarem? Si anem a aproximar a les centenes, ens fixem en la de després, en les desenes. Val? I les desenes és un 3. El 3 és més gran o més xicotet que 5? Més xicotet. Per tant, el 1432, aproximat a les centenes, s'aproxima al 1400. Molt bé, perfecte. Val? Anem a per l'últim. Anem a aproximar el 769 a les desenes. 769 es troba entre el 760 i el 770. Val? Aleshores, si anem a aproximar a les desenes, ens fixem en les unitats. I les unitats són un 9. Un 9 és clarament major que 5. Per tant, el 769, aproximat a les desenes, està més prop de quina decena? De 760 a 770. De la major. De 770. Perfecte. Val? Espero que us hagi servit el vídeo.